parlant així sense primer un aclariment. Nosaltres interpretem els informes tècnics com considerem que hem d'interpretar-los, però a més no estem interpretant els informes tècnics, estem dient el que diuen els informes tècnics. Si jo li demano a vostè o em queixe de la falta de l'informe del pla d'ajust, si s'està complint o no, és perquè la senyora interventora en el seu informe fa dues advertències. Una, la que ja ha dit el senyor Martín, que no diu una advertència. No crec que la senyora interventora no tinguera una altra cosa que fer, només que dir-nos que se poden fer modificacions de crèdit, senyor alcalde. I diu, si en les partides està dient-nos a nosaltres, està dient-nos no n'hi ha suficient per a lo que s'han gastat. I la més important, que li fa una crida a l'austeritat dels regidors. És a dir, diu, estava buscant el full concret, la pàgina concreta, però si cal la buscaré. Crida que els regidors, per a complir els objectius que està marcant, els regidors, lògicament els regidors que tenen responsabilitat de govern, han de ser més austers. Això és el que du a nosaltres a pensar que possiblement no s'estigui complint i se pla d'ajust. Diu vostè que no hem donat dades. Mira, senyor alcalde, vostè diu que no retalla els serveis socials. Bueno, primer una cosa en quant al tema dels serveis. Jo penso que a vostè li ha traït el subconscient i jo l'he sentit, m'imagino que és famós, que ha sigut un això, que és un lapsus que ha tingut vostè. Vostè ha dit, estem prestant serveis que no són necessaris, crec que és vostè. M'imagino que vostè voldria dir que no són obligatoris la seva prestació per part de l'Ajuntament, és a dir, ajuda domiciliària, etc. Perquè des de luego que són necessaris i molt necessaris. I efectivament, en un moment en què la Generalitat, l'autonomia, o sigui, l'administració que hauria de complir en aquesta obligació, en aquesta tasca de prestar aquests serveis socials, ha reduït considerablement, com són els temes de les ajudes a la dependència, a les persones que estaven cuidant de persones amb dependència, com són el retard continu en el reconeixement de la dependència, com és el retard continu en el pagament d'aquestes prestacions. Lògicament, els ajuntaments, que són l'administració més propera, la gent ha d'anar als ajuntaments. I per tant, en tant en quant l'administració o no passa els diners que hauria de passar-los o no se faci càrrec d'aquesta situació, haurà de ser l'Ajuntament. I per tant, l'Ajuntament, segons els ingressos previstos, l'administració autonòmica, que és la que s'ha de fer càrrec d'aquestes situacions, no ha incrementat les subvencions als nostres problemes. S'ha baixat la subvenció que rebien, almenys el que diu la proposta del pressupost, per al tema de l'escola d'adults. S'ha reduït considerablement. Vostè, senyor alcalde, fa una proposta en el seu pressupost al senyor regidor d'Hisenda o al seu govern que se reduís concretament la partida de prestació, diuen vostès, d'exterior, de servei d'ajuda domiciliària, se reduís en 22.000 euros. De 52.000 euros que tenia vostè consignat en el pressupost del 2012, se contempla un import de 30.000 euros. Això no és una reducció, senyor alcalde, important? O és que pensa vostè reduir la prestació d'aquest servei? El tema de l'eliminació d'una plaça de l'agent de desenvolupament local, que des del nostre punt de vista és una figura importantíssima per al desenvolupament, per a fomentar l'economia local, tot i que fos en una situació de bonança econòmica, no és una figura important, no és més important i és necessari des del nostre punt de vista aquesta figura per ajudar al tema de tot el teixit social d'empreses, creació d'empreses, etc., de saturar-se en una situació com la que tenim, d'eliminació, sigui dia també d'empreses i d'eliminació de llocs de treball. No és una figura important, no és prioritat del seu govern, senyor alcalde, aquesta situació. Per tant, nosaltres entenem que la seva sensibilitat en aquesta matèria, en base a la proposta que tenim damunt la taula, és nul·la, total i absolutament.
descomptat que no té res a veure en la situació que tenim en aquests moments en quant al tema del deute. Per descomptat que és una situació econòmica difícil, però això ja ho sabia vostè fa ja 2 anys o 3 anys, des de l'any 2009 venim parlant de situació de crisi, de retallar despesa, i vostè ha fet el sí, va comprometre, però després ha fet tot el contrari. Una vegada més, senyor alcalde, no s'apunte vostè el que a vostè no li correspon. El tema de l'ajuda social de les 2 places no és una decisió del Partit Popular, del govern del Partit Popular. El tema de crear les 2 places que havia una sense crear del govern anterior, de crear ISA i una altra més, fou una proposta de compromís i que vostè i el seu govern la van acceptar. Vostè l'únic que va fer l'any passat fou eliminar aquestes 2 places. I a mi jo me pregunto, com és possible que n'hi ha 4 treballadores, 2 que són treballadores de l'Ajuntament o treballadors de l'Ajuntament que estan cobrant un sou, que per descomptat d'aquest sou, sense comptar la despesa de caràcter social, és més elevat que la partida que vostè està contemplant per a 2 persones, i ara vostè me diu que és que per contratar-les com autònoms. Molt bé, està molt bé això, que s'estalvien diners, però no sé si vostè sap que vostè està establint una clara discriminació entre 4 treballadors o entre 2 treballadors que estan fent el mateix i uns estan contractats en unes condicions per descomptat que cobren més i uns altres en una altra condició que cobren menys fent el mateix treball. Fent el mateix treball. I no sé si vostè sap, senyor alcalde, si no ho sap jo, li ho dic, que n'hi ha moltes sentències que aquest tipus de contractes s'han declarat en frau de llei. I han obligat a l'administració corresponent a que els fera fixes a aquestes persones. Contracte en frau de llei perquè no és possible, el que es deia abans, que davant d'una mateixa funció, la mateixa anar a cuidar les persones que estan en problemes a les seves cases, n'hi ha 2 persones en unes condicions i altres 2 en altres distintes. Si aquestes 2 persones que vostè les ha dit que se fan autònoms se'n van a un jutjat, al jutge de lo social, que tinga vostè per compte que tindran guanyat la seva demanda. Perquè n'hi ha molts casos ja, i això m'imagino que la senyora interventora i la senyora secretària, sobretot la secretària, li ho podran dir perquè ho saben com jo ho sé. El tema, senyor alcalde, del tema de la gent de desenvolupament local, que Pastel Nord, que la Mancomunitat, el que Reset està fent, si s'ha substituït i va ser efectiu i productiu per al nostre municipi i damunt és extrament, doncs estupendo, però clar, jo molt me tem que no serà així d'aquesta manera com ho està dient, que acaba dient que efectivament el problema és de la subvenció, que no ens han retirat la subvenció i per tant hem d'eliminar aquest servei que estaven prestant. I per descomptat, la senyora interventora i la senyora secretària, com qualsevol altre funcionari, podran fer el seguiment de les subvencions, però no crec jo que la tasca d'un agent de desenvolupament local, i soc un neòfit en la matèria, siga simplement estar a l'aguait, decidir una subvenció, demanar-la, tramitar-la. A més, que ni la senyora interventora ni la senyora secretària crec que siga aquesta la seva funció, sinó que tenen altra funció. Però sobretot per l'altre, perquè no crec que siga aquesta tasca només el que està. I per descomptat, senyor alcalde, nosaltres quan parlem que s'haurien de fer inversions, estem referint a inversions que siguin productives. Inversions que igual no necessàriament han de ser obres, que poden ser obres, sinó que poden haver-hi altres mesures de cara a fomentar l'ocupació, de cara a fomentar la creació d'empreses. Però si, clar, si la figura que s'hauria d'encarregar d'aquesta tasca l'han eliminat perquè ens han llevat la subvenció, doncs malament podrem fer complir en aquesta tasca tan important en aquests moments de crisi tan agobiant i tan dràstica. Res més.